penyes, aquí estem un dia més, el programa més escoltat i amb màxima audiència de la cadena SER. No, bueno, són les mateixes passades de sempre que estan un cop al mes donant la tabarra. Els tres pobres que ens escolteu, que gràcies, però... Bueno. Allà estan, la nostra audiència és petita però de Però qualitat, a veure, exclusiva. Exclusiva, diria jo, és la resistència. Bueno, sigui com sigui, aquí estem un dia més, Portant alguns Esta temes. ràdio, portant alguns temes, sempre amb contingut científic i... Però que no són només estudis, ja ho sabem. No, Aquí hi ha de també tot. tenim de tot, pel·lis, obres de teatre, Exacte. dramaturgs, Dramaturgs. el que vulguis. Aquí, avui venim a aprendre què és CRISPR amb una altra pel·lícula, com no? Vale. Sí, avui ens adintrem una mica al món de CRISPR, com deies tu, que ara ens explicaràs en què consisteix, amb la pel·li de ni més Gattaca. ni menys de Gattaca. Molt bé. Una gran pel·li que comença a ser clàssic. És que aquí ja hem millorat una mica, perquè veníem, per qui no ho recordi, de Jurassic Park i Jurassic World i Jurassic Merda. Bueno, la primera vam començar, jo crec que amb Star Wars, a la clonació. Si ens anem a la clonació, el tenim... primer de tot va ser Hollywood i la clonació. Hollywood, Sí. passant per Jurassic World, Després i ara un pequeño bache de creativitat. No, Ara ja arribem a Gattaca. I ara hem arribat a un port a Gattaca, vale. Bueno, doncs aquí hem millorat una mica, perquè al meu parer aquesta pel·lícula és millor. A diferència del sisè dia, com vam comentar, i a Jurassic World, Gattaca té com un to més seriós i una reflexió molt més interessant sobre l'eugenèsia, que és l'estudi i l'aplicació de les lleis biològiques de l'herència orientades al perfeccionament de l'espècie humana. Que a mi, bueno, doncs què vols que Què et et sembla? digui? Sí, és que clar, això em sona com una miqueta a l'Alemanya nazi, no? A Ja cosetes que... nazis. Coses nazis. Coses nazis. Nazismo del bueno. No, aquí hi ha una mica lo de, bueno, amb l'eugenèsia, el perfeccionament genètic de l'espècie humana, amb tot aquest somni de Hitler de fer superhomes. Superhomes, l'espècie i bueno, perfecta. exacte. Exacte. Bueno, com que posa una mica el focus en una miqueta més la part ètica i les conseqüències negatives, òbviament. Amb Gattaca posa l'exemple dolent de les conseqüències d'una tècnica com CRISPR aplicada a la genètica humana. Però, bueno, encara que pot resultar un exemple pessimista, doncs, què passa? Que és l'exemple perfecte, ¿vale? Perquè entra molt al que seria diferenciar-lo dels transgènics i de la clonació. Aquí no hi ha barreja i veurem per què. Totalment. Jo crec que Hollywood és com la típica caca pintada de purpurina, no? Que des de lluny brilla molt i quan t'apropes a veure què és, Empastifa. Que pestes! Exacte. Però bueno, explica'ns una mica de què va, per qui no l'hagi vist. Vale, doncs diguem-ne que a la societat distòpica de Gattaca els individus han de superar com uns estàndards bastant alts a nivell genètic per tenir com èxit de la vida. Sí, si no tens un bon codi genètic, a Gattaca estàs fotut, no és ningú. O sigui, et fan exàmens des de que neixes i si no els passes, no has aprovat. O sigui, això és com tota la vida. Si no aproves l'examen, suspès. Ja des de que neixes. Però bueno, com s'asseguren de que tinguis un codi genètic perfecte? Bueno, perquè manipulen l'ADN dels espermatozous i dels òvuls dels progenitors perquè ja surti amb aquestes característiques genètiques. I que estigui tot perfecte. Exacte. Això surt al principi de la pel·lícula, no? Que els pregunten als pares, com el voleu? Alt, ulls marrons, atlètic, li traiem aquesta propensió a les drogues que hem vist aquí, una mica d'addicció genètica? Bueno, doncs li potenciem les hormones del creixement, etc. I la intel·ligència, inclús. Sí, que això ja és com fer-te un home a la carta, no? A la carta, que totalment. Això ja és bastant nazi, perquè els nazis ja... Ho miris com ho miris, això és nazi. Exacte, ja ho van patentar ells, vull dir, això és de collita de Exacte, nazis. no és original. No. I bueno, el que veiem és el protagonista no ha passat per aquest filtre, no? Exacte, sí. A la pel·lícula el que es veu, no, és com en un moment de calentura total, l'ADN de... Bueno, i per això l'ADN d'Ethan Hawke està com ple de malalties i... Clar, perquè Ethan Hawke és el protagonista, que és superdefectuós genèticament. Exacte, perquè va néixer i va ser concebut de manera natural. Clar, perquè no van tenir... Va ser un moment de calentura que no van tenir un moment de ficar l'agulla allà. Aquí te pilla, aquí te mató, que no va sortir gaire bé, perquè el pobre té de tot. Si no té un all, té una ceba. Sí. En aquesta societat, diguem-ne que es penalitza tot això.
Alzheimer dèbil o tenir Durant tota la vida. malalties i aleshores és com que són rebutjats a les escoles, en el cas de l'Ethan Hawke se l'ha d'educar a casa, perquè li diuen tot el rato que com té risc de morir-se... Sí, això era com raro, no? Sí que les escoles no l'acceptaven perquè com tenia malalties, doncs ja... no, és que té risc de morir... No, no ens volem fer càrrec. Llavors La pròpia escola ja va patentar el que era el bullying, saps? Ja va dir, aquí no estudiaràs, nen, tu a tu casa. I, bueno, i això, quan se fan grans en aquella societat distòpica, doncs es reflexa en l'ofici, no? Que solament poden optar a oficis pues, de merda. Clar, sí, estan com les dones a molts països. O sigui, si no reps educació, doncs ja no tens gaires opcions. Pues ja està, la tómbola de la vida és lo que t'ha tocat. T'ha tocat perdre. Sí, i en el cas de l'Ethan Hawke, el que acaba treballant és de personal de neteja a la NASA. Clar, la NASA, perquè, bueno, ja s'orienta cap allà i diu, bueno, pues, si no puc ser astronauta, almenys netejo, o sigui que estic per allà. Saps? El que passa que és curiós perquè, no obstant això, el nostre protagonista, que pot tenir tot, però imbècil no és, enganya tot el sistema perquè els seus somnis com de ser astronauta i per arribar fins allà. I és el somni americà a Gàtaca. Exacte. No és prou atlètic. Podria patir una malaltia fatal en qualsevol moment i té un coeficient intel·lectual que, bueno, li diuen al llarg de la peli pues que és millorable, no? Però potser sí que era imbècil. Potser sí que és una mica... que... Tenia un potent d'imbècil. Però ell somiava des de petit de ser astronauta i està segur que la genètica no regirà el seu destí. Ho aconseguirà? Imbècil, però somiador. Però somiador. Com qui pot impedir somiar? Ningú te pot impedir. Si tens un somni, no et pot parar res. És molt americà, això, també. És com el senyor americano. Si tens un somni, ves a per ell. Bueno, doncs haureu de veure la pel·lícula per veure com segueix. Per convèncer algú que encara estigui reticent de dir, bueno, no sé si veure-la i tal, també hem de dir que surt l'Uma Thurman, que és com al contrari de l'Ethan Hawke, noia perfectament, genèticament, físicament... Té un petit defecte al cor a la pel·lícula i avui, bueno, es veu una mica. I el Jude Law, que era com el superhome de Hitler, no? Seria el prototip versió masculina. Superatlètic, perfecte, tal i tal. Però que pateix un accident i acaba en cadira de rodes. I bueno, fins aquí la pel·lícula, o sigui, perquè com seguim... Resumidament... Si la rebentem. La rebentem. No és per fer-li públic gratis, però sí, s'ha de veure. I anem a veure per què la tècnica d'aquesta pel·lícula és CRISPR i no la clonació o els transgènics. Que també he de dir que ara estava pensant, si el Jude Law era com el superhome, versió nazi, i va acabar en cadira de rodes... Potser no era el millor producte que van tenir. No era en plan sense fugues. No era tan superhome. No era tan superhome. Bueno, doncs els humans de Gàtaca estan perfeccionats, però no són clons, bueno, com te comentava, per una sèrie de coses que veurem ara. Vale? Els humans són modificats genèticament per eliminar qualsevol rastre de malaltia i millorar la seva esperança de vida i diguem que el que es fa és potenciar, maximitzar el seu potencial genètic. Per això sembla que el seu ADN l'han podat amb les males herbes genètiques, vale? No li han afegit res d'altres espècies, ara ho veurem, sinó que l'han podat amb unes tisores, que és el que es podria fer amb CRISPR. Vale? Aquesta tècnica, CRISPR, ha suposat una revolució en el camp de l'enginyeria genètica fins a tal punt que les investigadores que van desenvolupar aquesta tècnica, que es diuen Emmanuelle Charpentier i Jennifer Doudna, van rebre el Premi Nobel de Química a l'any 2020. O sigui, és bastant. Ostres, doncs sí que és un bon invent, sí, Bueno, doncs ja tenim el hype a tope, no? Estem a tope, ja, el hype. I aleshores, per atraure una miqueta en matèria, què és CRISPR? Què és CRISPR? CRISPR és l'acrònim que fa referència a un sistema de defensa bacterià impronunciable en anglès llarguíssim, que no penso dir, vale? Que si ja ens trobem parlant en català, no entrarem a parlar anglès. El que farem és, tothom que vulgui saber, ho googleja ara mateix, deixem uns segons en silenci. I que ho llegeixi com a la Dora, no? Que et deixa com la pregunta i fa una pausa. I tu fas una acció. Això és com interactiu, aquest podcast. Bueno, es tracta d'unes seqüències d'ADN repetitives que serveixen a aquests microorganismes per reconèixer i tallar l'ADN dels virus que els han infectat en el passat. Seria un sistema de defensa bacterià. Llavors, l'han agafat, se li han tret el bitxo, li han posat al laboratori i l'han desenvolupat durant anys per donar lloc a una tècnica d'edició genètica que és com superprecisa. Vale? O sigui, és capaç
capaç de tallar seqüències d'ADN del genoma de cèl·lules animals, vegetals o bacterianes d'una manera molt específica, i per això és aquesta revolució. Vale, és a dir, que diguem-ne que CRISPR actua com unes tisores moleculars. Tisores moleculars, exacte. Pot retallar la part que no... La part que tu has seleccionat. O sigui, una vegada seleccionat el gen o la seqüència d'ADN a corregir, poden utilitzar-se per eliminar aquella seqüència i silenciar-la, la seva funció, o sigui, la que sigui, si és dolenta, doncs allà estaria la cosa, i també permet reemplaçar-la o afegir una nova seqüència d'ADN sintètica, que vol dir que està fabricada al laboratori. També té aquesta utilitat. Clar, però això és com tot, no? I veient dels capítols anteriors d'on venim, vull dir, això sobre paper, la teoria està molt bé i sona com molt en pro de la ciència, però aquí sempre hi ha alguna fill de puta que l'utilitzarà malament i que sortirà malament, molt probablement. Com a les pel·lícules. Exacte. Bueno, anem a veure-ho. Doncs això ja quadra amb la pel·li, no? Sí. Perquè pots triar com els gens de cada progenitor per maximitzar el potencial de l'embrió i diguem-ne que així crearien el Jude Law genèticament perfecte. Clar, que la pel·lícula també és genèticament perfecta. A la pel·lícula hi ha la realitat, Com l'Uma Thurman, el mateix. Sí, el que passa que, bueno, de Jude Law van treure unes notícies que potser... No... Genèticament, després no te diuen com està el tarro, Bueno, clar, això també... Bueno, no obrirem aquest meló. No obrirem. Doncs sí, a Gàtaca es veu que els científics, o sigui, retallant els efectes, potenciant les virtuts de l'ADN dels progenitors, això sí, o sigui, dintre de les possibilitats del genoma que ha heretat dels seus pares. Per això, per exemple, l'Uma Thurman té un defecte al cor, etc etc. Si us està sonant tot això i no heu vist la pel·lícula, a punt aquí important, potser és que heu llegit Un món feliç d'Aldous Huxley. Sí, aquest... Cusquis. Aldous Huxley. Doncs sí. Aquest és un classicazo, un llibre que recomanem moltíssim. Literatura universal. Literatura universal, això és com llegir-te el Quijote. I bueno, és un llibre del 1932 que explica una mica això, no? Ja aquest autor imagina la tècnica de CRISPR. És que té molt de mèrit. Pels anys ja té és que és del 1932, o sigui, que no s'havia ni desxifrat el codi genètic, és que dius, o sigui... Clar, com aquest paio ha arribat a dir això pot arribar a passar. Sí, totalment. A Un món feliç tothom s'engendra en una proveta de laboratori, no? És que és molt semblant a Gàtaca. Sí, no existeix com el concepte de família, societat... Vull dir, la gent es divideix com per característiques genètiques. Estan els guais, els normalets i els tontos, per dir-ho d'alguna manera. I directament el que fan les tasques més pesades i que no requereixen, pues, com dèiem, Clar, els treballs pesats, que no... més manuals... Que no requereixen intel·ligència. Però, ojo, que el més preocupant és que són tontos fets a posta. Clar, o sigui, estan fets a posta. O sigui, és lo de... Saps això típic de... És que ens volen tontos. I per això el programa escolar fa puta pena. No, o sigui, és que Aldous Huxley puja a la posta i diu, no, en el futur... Ens pariran tontos, ja. Pariran tontos. Sí. Doncs sí. Com que els més intel·ligents els educa per modificar embrions en cadena i de més, i així s'asseguren la continuïtat, diguem-ne, d'aquesta societat aparentment perfecta. Aparentment. Exacte. Sí, aquest clàssic de literatura universal no sols parla de la genèsia, quan ni tan sols, com dèiem, no? Ningú s'havia plantejat lo del codi genètic, sinó que també reflexiona sobre el consumisme, la família i el poliamor. És que és molt avançat. És molt avançat. És un llibre totalment avançat. Jo quan vaig començar a sentir, fa uns anys, perquè d'això tampoc fa tants anys, el poliamor, no sé què, i pensar, com Aldous Huxley. I ja sé de què va aquesta moguda, perquè ja estava prevenida. El que passa que por lo que sea, als Estats Units, als anys 30, no va quajar gaire. No va quajar la idea. Era molt avançat als seus temps. Exacte. Però bueno, a Un món feliç com a Gàtaca doncs ens mostren les aplicacions més malvades de l'edició genètica, no? O sigui, t'ho estan avisant ja. Sí, és que t'ho estan avisant. Ja t'estan dient que no sortirà bé. Però no, ja veuràs que, bueno, tot això són pel·lícules, literalment, almenys de moment. El que veurem de CRISPR és que ja veuràs que, a diferència de clonació i alguns transgènics, doncs encara hi ha molt bones idees aquí. Hem anat com de pitjor a millor en cada programa, diguem. Vale.
ha anat pujant la cosa. Per una banda, tenim CRISPR a la indústria agroalimentària, que de moment és la gran beneficiària d'aquesta tècnica. Bueno, com els transgènics, com els transgènics, Exacte. exactament. Molt bé. De moment sí, hi ha de tot. Hi ha plantes amb resistència a plagues, fruites amb millor sabor, rendiment o més nutrients, i d'altra banda, doncs, tornem als xenotransplantaments del programa de l'altre dia, de l'últim programa, que també... Però no és com la mateixa tècnica que els transgènics? Exacte. Aquesta ja la tenim, no et repeteixis, Roser. Repet, es repeteix. Exacte, repeteix. No, pues és com que la millores amb CRISPR, ¿vale? O sigui, per millorar clons o els transgènics, doncs el que haguem de fer a Repet també la integrarem. Vale. Bueno, a veure com va. També s'està utilitzant per modificar mosquits transmissors del dengue i del Zika. Però què és aquesta copiada? És que t'estic escoltant i és que és el que et deia abans, que m'està sonant a copiada total. Vull dir, perquè és tot el que ja feia a la tècnica dels transgènics. Exacte. És que CRISPR i els transgènics tenen aplicacions doncs, molt similars, pel que es veu, però CRISPR vindria a ser el next step, no? I per curar podria ser l'hòstia. O sigui, per donar 4 dades, s'està investigant molt amb CRISPR per al tractament del càncer, per exemple. I pel que diu un article científic del 2022 que es diu CRISPR a la biologia i el tractament del càncer, en els pròxims 5-10 anys doncs podríem veure que aquesta tècnica començarà a tenir les primeres aplicacions clíniques en aquest camp. I també podria contribuir com a malalties de mutacions genètiques i de més? Exactament. O sigui, d'altres virus com la sida, que causen mutacions, etc., on es veu CRISPR podria tenir moltes aplicacions i bueno, o sigui, és tot un camp a explorar i que a més és molt recent perquè ja vas veure que... Vale, però tornant a la pel·lícula per recopilar una mica... Tornem. Tot això està molt bé, sona molt bé, molt maco, però tornem a lo que a mi m'interessa, que és la xitxa, la controvèrsia, parlant de coses nazis. Quan fem el Jude Law? Coses nazis, com diria Peter Griffin. Bueno, doncs alguna coseta veurem perquè, bueno, seguint amb això de CRISPR per curar el SIDA, per exemple, aquí ja l'estan liant una mica, aquí potser el Jude Law de veritat li interessa, per lo que sea. Bueno, sí, per la cirurgia sempre és com molt pràctic. Exacte. Tenir un compte. Veuràs. A Xina, una democràcia com la dels Estats Units o Rússia, bàsicament, s'ha donat un passet que potser no calia i pot ser molt perillós. Ara. Aquí comença la xitxa. Aquí és on comença l'important. L'important, la teca. La idea era introduir la mutació de les persones que són naturalment resistents al SIDA a 2 embrions per generar superhumans resistents al SIDA. Aquí ja tindríem un superhumà estil de Jude Law, de moment resistent al SIDA. Home, és que això a Jude Law, a la vida real, li donaria com molta pau mental, saps? Pau mental. Exacte, perquè, bueno, pel seu oci... S'han sentit coses d'aquest tio que... A l'Albinasta Ràdio ens han arribat que coses. fa pensar que igual li aniria bé. Sí, li interessa. Bueno, el 2018 un científic boig com el de les pel·lícules va modificar embrions humans amb CRISPR sense permís de ningú per fer-los resistents a les infeccions de l'UVIH. Bueno, permís algú tindria, però vaja, d'una majoria informada, no. Segur que no va arribar. No. La investigació va deixar en xoc a la comunitat científica i que aquesta tem que els bebès CRISPR o CRISPR babies, com els han batejat, tinguin un risc més alt de morir joves o de patir malalties per efectes inesperats de CRISPR, que no estaria llesta encara aquesta tècnica per donar aquest salt de gegant, ni molt menys. CRISPR babies, Tenen nom de cereals. CRISPR babies. O de grup de reggaeton, les CRISPR babies. O sigui, pobres... I totes malaltes, pobres. Bueno, la veritat és que és una mica com flipant, perquè tenint en compte que això ve del sector científic, vull dir, quin loco, no, aquest paio. O sigui, que s'han creat 2 superhumans que en teoria no poden contagiar-se de l'UVIH. Encara, o sigui, no se sap, perquè ninguna revista vol publicar els resultats, bàsicament. No m'estranya, No, vull dir, t'agafes els dits aquí, És que t'agafes els dits. És tot molt opac i, per tant, s'haurà d'esperar per saber què se n'ha fet de les 2 bessones que van néixer amb tota aquesta història darrere, que ja me diràs tu. I un article fet a Holanda, per això, sobre el cas dels bebès CRISPR, el 2019, adverteix que això sí que és preocupant, que si al final el resultat és exitós, o sigui, tota la polèmica ètica i moral, etc., que es veu com molt clara, podria quedar enterrada a la revolució que podria suposar per la humanitat aquest pas, no? O sigui, com que
tot lo dolent podria La quedar... biòtica queda en segon pla perquè s'ha creat un superhumà. Ha sortit bé i llavors ja es pot aplicar a lo loco. Però això sí que seria ja... Ens aproparia més a les pel·lis tipus Gàtaca i Un món feliç i tot això, no? Perquè... Si ja s'està liant amb la intel·ligència artificial... Això t'anava a dir ara, que ara amb el xat GPT i la intel·ligència artificial i tot això ja s'estan obrint debats ètics perquè ja s'està veient que no... Que les lleis van darrere d'això. O sigui, que primer va la... Mira, és que entre el xat GPT i els criptobros aquests de merda em tenen fregida. Vull dir, això és que d'aquí uns anys Black Mirror et faci un capítol. És així? Bueno, un capítol que tu ja l'has... Bueno, que ja l'han fet. Viscut. Exacte. Black Mirror és com cuéntame de repente. Això em va passar. Bueno, doncs jo el que dic és que què prefereixes? O sigui, que per mi que la xitxa estan aquí, no? Com coses dolentes, vull dir. Un algoritme que et diu el que tu mateix, o sigui, ja pots buscar a Google, el xat GPT ja l'està liant pardíssima, imagina't, doncs, una cosa que te promet la immortalitat. Ja, és que, a veure, tot apunta, la veritat, i tot té com un ressò, com un alè, de que tot és com molt opac, no? I els mitjans tampoc, bueno, tu sabràs millor que jo, però que no es publica res en relació a això, ni que cap revista científica com vol apadrinar aquest tipus d'estudis. No vol avala, no vol avala. Exacte, així que no donem més idees, jo ho deixaria aquí per avui. És que aquí ja estem voltant a trucar a Expedient de Warren, perquè tot està agafant com una tònica ben fosca. Un aire hollywoodiense que no ens interessa. Bueno, la qüestió és que al final, com a públic i al món de l'entreteniment, Hollywood o el que sigui, no? A les espectadores ens enganxa molt aquest tipus de guió. Clar, és que és on està la xitxa. I és el perillós també, perquè tu t'atrapes pensant, hòstia, que guapo, aquesta pel·li, però a la vida real s'està demostrant que no sortirà bé. No sortirà bé. Deixeu-ho estar. Deixeu estar ja. Totes les històries tenen una moraleja. Bueno, fins aquí ho deixem i espero que us hagi agradat. I llavors si portem més temes de Hollywood o, bueno... O passem... O ja està. De la saga de tècniques transgèniques, clonació, transgènics, CRISPR, enginyeria genètica, ho tanquem aquí. Ho tanquem aquí. Molt bé. Espero que us hagi agradat. Ara que em portes el proper dia. Molt bé. Adéu.